tot el que fa a les dues línies de ferrocarril que travessen el terme municipal de Santa Perpètua, que tenen una d'elles, la de l'R3, és molt antiga, es va fer perquè poguessin anar a buscar el carbó en el moment a Sant Joan de les Abadesses, perquè es pensava que es trobaria molt de carbó i es va construir una via única cap allà. Doncs al segle XIX, o sigui, finals del segle XIX, principis del segle XX, aquesta línia està pràcticament com llavors. S'han fet actualitzacions, s'han fet algunes millores, però porta 70 anys d'un important abandó. La ciutat jardí, de fet, va néixer perquè ella existia com a espai d'estiueig de gent de Barcelona, que aprofitant que ja s'havia fet la línia del tren, encara que no es va trobar carbó al final, doncs resulta que sí que va servir perquè vinguessin a estiuejar gent de Barcelona. És una ciutat jardí, és molt interessant des d'un punt de vista urbanístic, que de fet és una de les feines que tinc, d'analitzar la qüestió urbanística del municipi. I així s'ha quedat durant molts anys, amb l'agreujant de que, com que no hi ha hagut inversió, no hi ha hagut manteniment, no hi ha hagut renovació, jo crec que és una de les pitjors línies d'Europa en aquests moments. Estem a la cua d'aquestes línies. La R8, perdó, és una línia més nova. Es va fer als anys 80, va ser la causant de la partició d'una gran finca, que és la finca de Can Soldevila, i també va ser la causant de la partició d'una altra gran finca, que va ser el Castell de Mogoda, que abans era en propietat del marquès de Comillas, que tenia un llac, que ara ja no té, i que va ser també una barrera arquitectònica, no tant en zona urbana, perquè això era als afores dels nuclis d'aquell moment, als anys 80. Es va construir inicialment per al pas de mercaderies de perilloses i de radioactives algunes. Va ser molt contestada aquesta línia per això, però de mica en mica s'ha anat normalitzant i fa l'any 2008 es va transformar en una línia de 3 carrils cada via, que això permet que puguin passar trens d'ample internacional i trens d'ample ibèric. Sabeu que l'ample ibèric és l'ample que va decidir en Franco per aconseguir incomunicar Espanya de la resta d'Europa. De fet, aquesta filosofia la va mantenir fins al final dels seus dies i jo crec que és un dels problemes, tornant ara a la línia 3, que la línia 3 té. Si la línia 3, com que era una línia que anava fins a França, jo crec que va ser políticament castigada per no posar-hi inversió, perquè justament li passava això. Era una línia transfronterera i no era radial com les altres.